Descomptes per centres d'estètica, botigues de telecomunicacions o negocis de jardineria. Són tres exemples del que ofereixen les bicoques de la Garriga, uns talonaris amb ofertes per 144 negocis que ja s'han començat a repartir per les bústies del municipi. La campanya és una iniciativa de la Garriga Digital.cat, Malivern Serveis Editorials i l'Ajuntament, que volen que els garriguencs es quedin a comprar els negocis del poble. Aquest any participen més comerços que l'any passat i, com és habitual, de tots els sectors pots trobar-hi des de restauració, moda i complements, eh, obsequis, eh, qualsevol cosa de qualsevol d'aquestes seccions, tu pots trobar ofertes, ja sigui també per fer regals de Nadal com per autoconsum. Qualsevol iniciativa que posi en comunicació el comerciant amb el consumidor és molt interessant per l'Ajuntament, perquè per una banda el comerciant ensenya el seu producte, el posa en valor, eh, rebaixa preu si convé per poder treure la clientela i el, i el consumidor sap quina oferta hi ha, i això és molt interessant per la dimensió la dinamització econòmica de, del, del poble. Els descomptes inclouen tota mena de promocions, des de descomptes en un servei o la instal·lació gratis d'un producte o un producte rebaixat de preu. Cada comerç té una pàgina pròpia, amb dos cupons retallables amb ofertes i promocions, la majoria fins al dia 5 de gener. Els comerços creuen que les bicoques són una bona oportunitat. És una promoció que està força bé, que es porta a nivell del poble, que tothom m hi col·labora, molta gent ve amb les bicoques, és un incentiu per vendre aquests dies, tot i que és fàcil perquè al Nadal sempre s'incentiven les ventes, però, però bueno, és una cosa que a la gent li agrada i que ja les espera d'un any per l'altre, oi? crec que ens aporta publicitat, no? una publicitat una mica bé. Vull dir, sense, sense fer un gasto excessiu, doncs tens publicitat. Com a novetat, aquest any es promocionarà la campanya amb un concurs de selfies. Per participar-hi, només s'ha de compartir a Facebook o Instagram una fotografia utilitzant les bicoques, incloure-hi el hashtag picocasgarriga15. Les imatges que tinguin més m'agrada guanyaran un premi de 100 euros per gastar a qualsevol dels negocis participants a la campanya.